L'educació pública es mobilitza contra la imposició del nou currículum i el menyspreu per la comunitat educativa. Las coses al carrer, capitalina al carrer. Sant Andreu, els instituts i escoles en lluita en aquesta vaga, demanant la dimissió del conseller Cambray, explicant al carrer que no estem aquí només per vacances, sinó que volem la millor educació possible. I seguim en lluita. Les professores tenim molts motius per queixar-nos, per reivindicar els nostres drets, i un d'aquests motius és la imposició d'un nou currículum sense cap mena de negociació i que aquestes alçades de curs encara no tenim clar com haurem d'aplicar el curs que ve. Faig vaga per revertir el procés de degradació de l'educació pública i per a tornar a recuperar la dignitat del col·lectiu docent. I Cambray, que passes bona setmana perquè serà l'última.